us animem a participar al debat del bloc sobre uns mercats regulats i transparents al servei de les persones. Les vostres aportacions seran fonamentals pel manifest programa en què els socialistes ens presentarem a les eleccions del Parlament Europeu del juny de l'any que ve. Fins ara, els temes tractats són com avançar cap a l'harmonització fiscal a la Unió Europea, com eliminar els paradisos fiscals, l'establiment d'un sistema de governança mundial amb un fort paper de la Unió Europea, la intervenció de l'Estat per reactivar l'economia mitjançant inversions en infraestructures que generin ocupació i les mesures socials per a la protecció del benestar de les famílies. El canvi que ha arribat als Estats Units amb l'Obama convé que també arribi a Europa, que siguem una majoria els progressistes per poder fer front a la crisi econòmica i financera i que aquesta crisi es resolgui a favor dels treballadors i es mantingui la cohesió social.